Adrián es prepara a sa casa de Paiporta per a tocar a Berlín davant de 10.000 persones. Porto des dels 4 anys, ja porto 10 anys en el piano i quan me sento al piano és un altre món. Té 14 anys i ha quedat finalista a un concurs per a tocar l'aniversari del mediàtic músic xinès Lang Lang. Este és Lang Lang, és com el Rafa Nadal del piano i toca, ja veus. Eixirà cap a Berlín el dia 15 de juny i amb ell la seva família. El consell principal que li done és que disfrute el moment, perquè és un moment irrepetible. Al meu germà li agrada molt el piano i també juguen junts al tenis. Vol dedicar-se a la música, però Adrián també és un amant de l'esport. Del tenis, Nadal o David Ferrer, perquè com no i això, pues... Espera marcar-se un bon tant a Berlín i dedicar part de l'èxit als seus sofrits veïns. Se ho mereixen tot perquè és molt dur el conviure en veïns músics. Son pare i el seu germà toquen el clarinet, però Adrián va preferir el piano i també la bateria. Amb més energia es marca un redoble mentre pensa en fer un bon paper a Alemanya.